Si volem realment que el transport públic tingui el lloc que li correspon a la calçada, això implica donar-li la prioritat que necessita, no? Per tant, aquestes noves línies d'autobús vindran acompanyades per la construcció de 19 quilòmetres de carril bus addicional. Això vol dir, no, que l'autobús, doncs, tindrà una prioritat en calçada superior a la que té ara, no, doncs, tenint una infraestructura exclusiva. Estem fent una inversió, doncs, molt important, no, en renovació de flota, en remodelació de la xarxa, i això és per tenir una xarxa més ràpida, més eficient, més útil i més propera per la gent, no? Doncs, això no serviria de res, no, si no ho acompanyéssim d'una priorització adequada al carrer de la nostra infraestructura d'autobús, no? Per tant, el transport públic no s'atura, no? I el transport públic ha de tenir tota la prioritat en calçada per davant, no, dels altres modes motoritzats.